hanging over a muslin tree. But it wouldn't be make believe if you believed in me. Without your love. Des de fa 4 anys ha començat el que s'anomena la tardor de caça i bolets. És una iniciativa que està funcionant molt bé, que evidentment des de l'Ajuntament s'ha recolzat des del començament, perquè entenem que és d'aquelles mostres que indiquen la fortalesa que tenim a Terrassa, tant des del punt de vista comercial, des del punt de vista de restauració, fins i tot des del punt de vista turístic, perquè d'alguna manera és una plataforma per ensenyar Terrassa, ensenyar el seu comerç, la seva restauració, més enllà del que és Terrassa. Aquesta fira va començar amb un projecte petit, inicial, fa 6 anys, i cada any, any rere any, ha anat creixent. I fins al punt que l'any passat va ser espectacular. O sigui, la crescuda que ha tingut aquesta fira en aquests darrers anys ha sigut progressiva, però molt positiva per tothom. Ens estem superant, ho estem fent millor. Gràcies a tot això i gràcies a aquest esforç, estem sonant. I Terrassa ens estem posicionant, i molt bé, en un marc català i en un marc referent de la comarca. Ens hem espavilat, són les 14enes, amunt, i moltes gràcies pel suport, i tenim que anar fent més iniciatives. Quan sumem esforços, les coses es noten, tenim més potència. Per tant, Terrassa ha de ser un referent, és un referent ja en aquesta tardor de caça i bolets, i felicitar doncs la ciutat per poder seguir impulsant per molts anys una tardor de caça i bolets com aquesta.